Hola, em dic Aina i avui m'he preguntat què és l'al·lèrgia? Diuen que a la primavera la sang altera, una expressió que fa referència als canvis de comportament de persones i animals amb l'arribada de l'estació. Però el que segur que altera és el sistema immunitari de les persones amb al·lèrgia. Per què? Què és una al·lèrgia? Què té a veure amb el sistema immunitari? Es pot tractar? Anem a pams. El sistema immunitari és el conjunt de cèl·lules, teixits i òrgans que defensen el cos de possibles amenaces. Quan el cos detecta alguna substància estranya coneguda com antigen, s'activa el sistema immunitari que el reconeix i l'elimina. El sistema immunitari té dues parts, el sistema immunitari innat i l'adquirit, que no són excloents, sinó que estan en comunicació constant i treballen de manera conjunta. El sistema immunitari innat l'heretem dels pares i dona una primera resposta davant d'un possible patogen. Actua de manera immediata, però no reconeix els antígens. Per això també se'l coneix com a sistema immunitari no específic. Per altra banda, tenim el sistema immunitari adquirit o adaptatiu, que s'adquireix al llarg de la vida i és l'escola de la immunitat. Quan detecta un invasor, aprèn com atacar-lo i guarda aquest aprenentatge a la seva capsa dels records. De manera que, quan tornin a coincidir, com que ja el tindrà estudiat, el podrà atacar de manera més ràpida i eficient. Justament aquest és el mecanisme que utilitzen les vacunes. Inoculen el microorganisme patogen modificat prèviament perquè no pugui causar la malaltia i entrenen el sistema immunitari per tal que si un temps després tornem a entrar en contacte amb el microorganisme patogen, aquest el reconegui i li pugui dir «No, mi ciela». Així doncs, la part innata, que és més ràpida, elimina part del problema i avisa la part adaptativa, que tarda una mica més a respondre. D'aquesta manera li dona temps per preparar-se i dirigir tots els seus esforços cap al patogen. La immunitat adaptativa, un cop ha detectat un patogen per primer cop, ja no l'oblida i, per tant, quan torni a entrar en contacte, podrà respondre de manera més ràpida i eficient. El sistema immunitari no té una localització concreta, sinó que les parts que el formen es troben a qualsevol lloc de l'organisme. En formen part, per exemple, la medul·la òssia, encarregada de produir les cèl·lules immunitàries, la melsa, que filtra la sang i és on les principals cèl·lules immunitàries es multipliquen per combatre els cossos estranys, o el timus, situat sota l'estern, que permet la maduració de cèl·lules immunitàries. Els ganglis limfàtics també formen part del sistema immunitari. Aquestes petites glàndules, situades per tot el cos, filtren microorganismes i cèl·lules canceroses que després són destruïdes. Per això, un gangli limfàtic inflamat sol indicar que hi ha una resposta immunitària activa. El sistema immunitari és imprescindible i essencial per garantir la nostra supervivència, però pot estar afectat per diversos trastorns. Una immunodeficiència es produeix quan manca alguna part del sistema immunitari o aquest no funciona correctament. Les malalties autoimmunes apareixen quan el sistema immunitari no reconeix els propis teixits i els ataca com si fossin un agent patogen. També existeixen càncers del sistema immunitari, com la leucèmia o el limfoma. I els trastorns al·lèrgics apareixen quan el sistema immunitari reacciona de manera exagerada davant de substàncies que generalment no són perjudicials, conegudes com a al·lergògens. Quins són els al·lergògens més comuns? El pol·len, els àcars de la pols, la caspa dels animals, alguns aliments, les picades d'insectes, medicaments. Diguéssim que, quan el cos reacciona a alguna d'aquestes substàncies, ho fa en resposta a una falsa alarma. És més o menys el que et passa quan de lluny veus algú que no et vols trobar i t'agafa angoixa i suor freda. Però a mesura que s'acosta, veus que no és aquella persona, tot i que el teu cos ja ha reaccionat.
Una reacció al·lèrgica dona símptomes molt diferents segons si l'al·lèrgia és lleu o severa. Congestió nasal, augment de la mucositat, tos, esternuts, dificultats per respirar. Si l'al·lèrgia és severa, cal anar amb molt de compte. Existeix una reacció greu anomenada anafilaxi, en què l'individu respon de manera immediata i sistèmica davant d'una substància que li provoca al·lèrgia. A la primavera hi ha dos tipus de persones, les que tenen al·lèrgia i les que no. I és que segur que sabries reconèixer fàcilment una persona amb al·lèrgia. No para d'esternudar i de mocar-se, gasta tots els mocadors, li ploren els ulls. Està patint l'al·lèrgia estacional, que apareix en algunes temporades de l'any, una de les quals és la primavera. I durant aquesta temporada, el pol·len es converteix en el seu pitjor enemic. El cos d'una persona amb al·lèrgia detecta el pol·len com si fos un patogen i respon activant tot l'exèrcit, el sistema immunitari, que actua com si es trobés davant d'un agent infecciós. Actualment existeix un tractament que pot modificar la tolerància a l'al·lergogen, la immunoteràpia. La forma més comuna, coneguda popularment com a vacunes per l'al·lèrgia, es basa en un seguit d'injeccions que exposen el cos a quantitats cada vegada majors de l'al·lergogen perquè aquest aprengui a tolerar-lo. I els seus beneficis duren un temps llarg, però no per sempre. Bé, si tens al·lèrgia i et causa malestar, el millor que pots fer és consultar amb un professional. Per cert, per les persones amb al·lèrgia a la pols, sabies que no és la pols com a tal el que provoca al·lèrgia? La pols domèstica és una barreja de cèl·lules mortes de la pell, àcars de la pols, trossos d'insectes morts, fibres de la roba, restes... I resulta que concretament el que provoca al·lèrgia són els àcars de la pols, uns organismes microscòpics que s'alimenten de restes de pell humana. La part bona, no piquen ni transmeten cap malaltia i només són perillosos si tens al·lèrgia. La part dolenta és que llueixen així. Però bé, això ja és un altre tema. Si el vídeo t'ha agradat, ja ho saps, manifesta-ho. Gràcies per veure'l i fins aviat!